Cada vegada n'hi ha més. Estan situats en llocs cèntrics, però són discrets. Són clubs de cànnabis privats que els últims dos anys s'han disparat amb molta força. Les dues associacions que agrupen els usuaris de cànnabis calculen que a Catalunya hi ha uns 400 clubs, la meitat dels quals són a la ciutat de Barcelona. El fet de que floreixin les associacions per nosaltres és una forma d'entendre doncs, un, un fenomen, una realitat social que, que té avui en dia la nostra societat catalana que és doncs, que hi ha un aproximat 10% de la societat que és usuària o ha consumit en algunes ocasions cànnabis. Crec que és degut, en principi, a una demanda social, perquè si no hi hagués la demanda social això no existiria. I segon, perquè al sortir els mitjans de comunicació el tema de rasquera doncs, va arribar a l'abast de tothom, es va popularitzar això, i llavors la gent doncs, va començar a preguntar-se si això era possible, i es van investigar, van contactar amb advocats, i, i va començar a multiplicar-se. A Catalunya som dues federacions, vale? les dues federacions sumem un total d'unes 50 associacions federades de les 400 que hi ha, és a dir, encara queda molt treball per fer, no? és a dir, hi ha moltes entitats doncs, que no han vingut a federar-se perquè tenen un desconeixement, perquè no tenen la capacitat o no tenen la consciència doncs, del, del, del treballar per la regulació, per la lluita política o pel, pel dama, bàsicament. No? i queda molt treball per fer, però, però bueno, ja sumem un, un número important d'usuaris, és a dir, probablement entre les dues federacions, sense comptar l'altra resta, que són la gran majoria, nosaltres ja podríem estar parlant potser de 100.000 usuaris. De fet, que neix fa ara sobre un parell d'anys va com a resposta a unes associacions que aportàvem, érem unes cinc associacions, que ens anàvem reunint per a veure si podíem fer un marc regulador que ens englobés a tots, ja que la federació que hi havia fins ara existent no, no hi teníem de nosaltres, ja que ells deien que havia d'estar limitat les associacions, no sé si era uns 100 socis, després van anar pujant a 150, nosaltres 150 ja ho érem quan, quan érem al local del poble, que érem només d'amics, al fer-nos associació i a ja conèixer més gent, ràpidament vam ser 300, després 500, després 1.000, Probablement siguem aquella federació que tenim un model doncs, més restrictiu. Nosaltres som la, les nostres associacions estem federades a la Federació Catalana i aquesta doncs, pertany a la Federació Estatal. Nosaltres promovem doncs, aquell model de regulació doncs, més històric doncs, que té un reconeixement molt ample, que, no, que té reconeixement inclús per la, per la ONU. És un model que té un recorregut molt llarg. No ens estem inventant una prova o un invent, sinó que és una cosa que ja ha estat estat. Nosaltres auditem les associacions, peritem els cultius i estimem uns llibres de control perquè no hi hagi, perquè no hi pogués haver cap, cap mala praxis. Um, utilitzem el, el, les transferències i ingressos per via telemàtica, és a dir, de manera que no toquem els diners en efectiu a les associacions. És a dir, treballem amb un model que podríem dir que és el més, el més segur. Dintre de la inseguretat jurídica que patim amb aquest tema, perquè no, hi ha, no està regulat i no és ni legal ni és il·legal, doncs podríem dir que potser és el model més segur jurídicament parlant. Quan hi ha altres, associacions o moviments doncs, que han donat una mica més la volta a tot això, és a dir, han anat doncs, a buscar doncs, models doncs, més agressius, més arriscats i, i, i en cap moment direm que ha sortit malament això, és a dir, el, el projecte de Rasquera, per exemple, que pretenia doncs, treure un poble sencer de la crisi i tal, nosaltres no ho vam apoyar perquè per nosaltres el moviment associatiu eh, del cànnabis eh, és un moviment que no és lucratiu, que no el seu objectiu doncs, és, un, és un objectiu de cooperativista, no és un objectiu de negoci. I parlar de treure tot un poble de la crisi, doncs, amb el nostre argument no ens acabava d'encaixar. Però si sí és realitat que, que podria haver-se fet i si és realitat doncs, que això va generar un debat social brutal. Vull dir que d'alguna manera eh, el que el nostre model més restrictiu i d'associacions sobretot més petitetes i tal, doncs, no ha arribat a aconseguir doncs, altres entitats amb un, amb un volum més gran d'estructura de, i amb un model doncs, més agressiu o transgressor doncs, doncs, han arribat. Vull dir que jo crec que ha sigut que hi ha, que hi ha un, un, com un equilibri no? entre, entre uns i altres. Panavit lleva celebrándose 11 años y actualmente se ha consolidado como la feria canábica mayor del mundo con más relevancia internacional. Viene gente de todos los países, eh, hay gente de China, de Tailandia, de Japón, de Nueva Zelanda, Australia, de Estados Unidos. En esta edición hemos ampliado a 13.000 metros cuadrados la superficie total de exposición y hay 200 stands y más de 500 empresas representadas. El fenómeno de los clubes de consumidores de cannabis o clubes sociales de cannabis es un fenómeno que, que ha tenido mayor repercusión en Cataluña que en el resto del Estado. Si bien es cierto que Cataluña siempre ha estado más avanzado en cuanto a leyes y libertades sociales y, y bueno, en este caso también el consumo de cannabis ha estado mucho más integrado dentro de la comunidad catalana que, que en el resto. Eh, siendo así como es pioneros, evidentemente todo esto tiene una relevancia social y, y así estamos viendo que se está intentando por parte, de, por parte de política y una voluntad para eh, la regularización de todos los clubes. Me parece una alternativa, sería una vía para una futura legalización porque los clubes... No solo eh, dispensan cannabis, sino que también ejercen una función social informativa de reducción de riesgos. Evidentment desenvolupen una funció social eh, les associacions i, i sobretot quan aquestes associacions són capaces de federar-se en aquest cas en dues associacions, que, en dues federacions, perdona, que tenim, que tenim a Catalunya. això és normal, tenim federacions de, de tot tipus i moltes vegades no n'hi ha una, una única federació eh, per a tot Catalunya, sinó que en surten dos, tres o més. En aquest cas eh, jo he pogut parlar amb les dues federacions i les dues em mereixen el màxim respecte, perquè realment el que ens han vingut a explicar és que tenen ganes de fer les coses ben fetes, que els seus associats així ho facin, i, i, i per tant de, de traslladar al Parlament la preocupació per aquesta proliferació d'associacions que sembla que no tenen els mateixos objectius i que una mica ens venen a demanar que, que ajudem a, posa, a clarificar el sector i a posar remei a, a, tota, a tot allò que no s'estigui fent bé. estat amb, amb els partits polítics, hem estat amb el Departament d'Interior, amb el Departament de Justícia, moltes vegades amb el Departament de Salut. Hem presentat doncs, una proposta de regulació, una proposta de codi de bones pràctiques, ens hem autorregulat doncs, fins al moment, eh, no ens hem amagat mai de res, és dir, hem fet cultius públics que ens han intervingut i ens han detingut, he imputat al personal i ho hem tornat a fer, i ho hem tornat a fer i ho tornarem a fer. Vull dir que d'alguna manera és tot un conjunt de treball Um, el que permet doncs, que hi hagi unes, uns legisladors que poden ser doncs, a l'administració o, la, o la política doncs, que puguin abogar per, per el teu, la teva proposta. És a dir, fa falta doncs, que tu tinguis una proposta molt ben treballada, molt ben escrita, molt entendible, molt simple, que realment no emmerdi em, em més les coses, sinó que justament el que facis és endreçar-les i aleshores és tot aquest treball i a més a més és, és un dia i és un altre i és un altre perquè la política és extremadament lenta, la política requereix molta insistència, requereix doncs, molta paciència i nosaltres ho hem estat fent els darrers 20 anys. La cosa empezó quan l'Ars hicimos la primera associació que era una, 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 idea era de defendernos y aglutinarnos, puesto que en aquella época y anteriormente los poderes consideraban que los consumidores de sustancias prohibidas éramos enfermos o delincuentes, por el gobierno la ley, así sencillamente, llanamente. Por nuestros abogados nos había dicho que con la ley en la mano, por consumir cualquier sustancia prohibida, no estaba fuera de la ley, porque en España el consumo no era delito, y que desde luego tampoco por consumirte un canuto no eras un enfermo, como si tuvieses, como si tuvieses alcoholismo o fueses un heroinómano. Bueno, y eso fue el principio aglutinante al comienzo. No somos enfermos ni delincuentes. Cuando yo llegué en el año 67 ya íbamos a fumar, a comprar hachís... a las siete puertas y grifo, las siete puertas aquí en el puerto. Y había una gran tradición de, bueno, después, acabo la universidad, cuando abrí la librería marroquí, todos los amigos fumetas teníamos que ir, conseguirnos cada semana de una manera distinta el hachís... Una semana aquí, otra semana para allá, otra semana cuya. Siempre problemas... problema, siempre ah, chocolate apaleado marroquí del peor, la peor calidad del mundo. Entonces, poco a poco, fuimos abriéndonos la mente de que no podía ser, primero, depender de, de un mercado, depender como mercado cautivo del peor hachís del mundo, que se hacía en Marruecos le llamamos la palea, ¿no? el chungo. Después conocimos la marihuana, de verdad, pues ya empezamos con los primeros hippies, incluso en la floresta, empezaron a cultivar marihuana, que de cachondeo decíamos que era floresta tercera, pues claro, ni eran semillas de calidad, ni tenían, ni tenían experiencia. Pero poco a poco pues empezaron a surgir gente, uno en Alicante, otro en Las Planas, otro en Girona, en, en la zona volcánica de la... También, pues unas marihuanas, pues eso es verdad. Es mucho mejor que el hachís malo, por supuesto. Y poco a poco, pues aquí en Barcelona nosotros nos reuníamos todos mmm, los, que, los que compramos el hachís semanal juntos a comer casi todos los días en el mercadillo de Portaferrisa. por pues, ahí pues, eso al aire libre y podíamos fumar. ...sin dar la, la nota... ...y allí poco a poco pues, hablando pues se nos ocurrió esto... ...de por qué no, ya que estábamos siempre reunidos para comprar... ...una vez a la semana entre todos... ...como te dije, fue una cooperativa de compradores... ...por qué no hacíamos una, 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 una asociación... ...que defendiera los derechos de los consumidores de sustancias prohibidas... ...sobre todo de la marihuana y el hachís... ...y así poco a poco pues aquellas conversaciones fueron dando fruto... ...que un día pues, por qué no vamos al registro y presentamos los papeles". La Asociación Ramón Santos de Estudios del Cannabis... Eh, va ser la primera associació que va fer un, un cultiu compartit. Eh? No a Catalunya, a tot l'estat. I probablement a tot el món. Perquè realment és el primer moment on es parla d'un model d'autoconsum de cànnabis eh, associativament. Bueno, Pensa que això, això no és una cosa nova. Com ja veu parat amb el Felipe Borrallo, jo ja era el 93 o així, jo ja estava en una associació d'aquestes. No teníem un cultiu col·lectiu, Al principio, sí que es va a un cultivo colectivo, para bien me habían qué pasaba, va a pasar el que va a pasar. Por bueno, toda que esa primera fase, yo, yo diría que acabó en, con los juicios, en, en los juicios que, que provocamos nosotros, como nos decían que para para entablar diálogo con las instituciones judiciales, ellas solo dialogan con sentencias, mediante sentencias. Entonces necesitamos una sentencia donde se llegara claro para la ley, si nuestra no actividad, si el consumo era legal y el cultivo en tu casa para tu propio consumo también era legal, ¿qué pasa? Si varios consumidores se juntan y plantan lo que es legal en casa, lo plantan fuera en el campo entre todos. Y ese fue el juicio en la audiencia de Tarragona, que después nos condenaron en Madrid el Supremo, inventándose una nueva modalidad de delito, el delito abstracto. El delito abstracto quería decir de que si no había vigilancia en esas plantas en el campo, cualquier persona minusválida podía pasar por allí y perjudicarse. Claro, yo no, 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 no concibo a los minusválidos a esas personas vagando por el campo. ¿eh? Pero bueno. Así son los fiscales. Cuando conseguimos las sentencias definitivas, en el, primero fue en el Tribunal Supremo, después en el Tribunal Constitucional y después en el Tribunal de Estrasburgo. En la, en los, en todos nos condenan, nos condenan porque que la actividad que hemos hecho es ilegal. Pero dice que si lo haces en tu casa para ti no es delito. Esta sentencia doncs, va deixar un petit camí obert on doncs, alguns de després van anar interpretant que si es primava doncs, amb aconseguir que allò no pogués parar a terceres persones, doncs no tenia per què ser il·legal. Perquè la sentència anava molt com la, a, a buscar el fet de que allà hagués pogut entrar un tercer o allò s'hagués pogut derivar a terceres persones. No? Que llavors ja seria, doncs, llavors seria un delicte tipificat i concret i tal. No? I d'alguna manera doncs, bueno, les següents intentones doncs, que va ser, si no recordo malament, Calamudi al País Basc, que eren la mateixa gent o eren molts de la mateixa gent, doncs aquests sí que doncs, ja van primar per una valla més alta, uns cartells que posava prohibit el pas, unes alarmes connectades amb la policia, uns protocols d'accés, de transport, de claus, de candaus... Vale? És a dir, vam intentar agafar i dir bueno, doncs, com cultiva l'opi i la Bayer per evitar que li puguin anar a terceres persones, doncs intentem semblar-nos-hi el màxim possible. Una vegada que hem seguit tot això, l'associació ya salió dentro de la asociación sale un montón de, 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 socios que montan grow shops y otros socios que se hacen una asociación para, para editar la revista de caña que fue en 1997 entonces todo eso que va saliendo de la ARS va también vaciando a, a la de, de contenido y de objetivos, objetivos se cumplen, una vez cumplido la, desaparece tranquilamente y justo da lugar al, al, al nuevo, a la nueva modalidad de asociacionismo que son los clubs. Yo creo que es bo que hay asociaciones i que per tant el CAP ha hagut una proliferació d'associacions que des del meu i el nostre punt de vista del grup parlamentari socialista ara toca regular-se eh? perquè hi ha moltes associacions no sé, la majoria jo crec que encara no les tenim legalitzades el sector diu que n'hi ha més de 300 però en canvi jo crec que legalitzades en el registre d'associacions de Catalunya i el Departament de Justícia no arriben a 160 eh? i a més hi ha algunes que són també una manera de de buscar ingressos. És la crisi la que ha fet també augmentar el moviment associatiu. Aquí hi ha constructors, hi ha abogats, hi ha comercials, hi ha tothom de gent que no és del sector, no era del sector, que no vol dir que no tinguin dret, eh? però gent que no sabien d'herba ni tenien aquesta... aquestes ganes, aquestes motivacions de fer això, però han vist associacions que ja entra i surt vària, molta gent i que ells pensen, ostres, això sembla una font d'ingressos interessant vaig a capitalitzar el paro, vaig a invertir el que invertia abans en construcció, i poso a dos nois aquí a treballar i vinga, endavant. això el que està fent és un mercat negre encobert, que toma el que vol o aquesta gent el que vol és, és vendre, lucrar-se, i aquí els que surten perjudicats són els de més, saps? les associacions que de veritat som sense ànim de lucre i ho estem fent per cobrir una necessitat nostra. Doncs hi ha una mica de tot. Hi ha associacions que porten un llarg recorregut, quasi bé se les coneix com a històriques, amb un nombre molt taxat de socis. Hi ha altres que han crescut, jo diria, una mica amb l'onada aquesta d'aprofitar-se'n també de l'arribada que si turistes, etc etc. La seva finalitat, encara que s'hagin donat d'alta en el registre d'entitats jurídiques de la Generalitat, no és la que els seus estatuts van manifestar. Per exemple, hem constatat que algunes Eh, qualsevol ciutadà francès, alemany, belga, rus, etc., que acaba d'arribar eh, per fer una una estada molt petita eh, turística, el donen d'alta i se'n va l'endemà. Eh. Com pot ser que una entitat així, a més a més, en un local molt petit, doncs, tingui de l'ordre de 6.000 socis, eh, quan cap d'aquests pràcticament és nacional del país, sinó que són estrangers. És a dir, aquí hi ha una mica entre picaresca, voler aprofitar, finalitats comercials i altres, senzillament, que el que cerquen és el que legítimament és allò que s'anomena el consum convertit. Dintre de tot plegat, dius, home, és absolutament eh, evident que no hi ha una regulació, que és necessària aquesta regulació, i quan dic una regulació no vull dir exactament el fet de que, que és el que està fent en aquest moment la Junta de Barcelona, digui a on o com o de quina manera, sinó en el seu conjunt, caldria una regulació. Ara, a nivell internacional, la ciutat de Barcelona reporta majors permisos per a vender i consumir la gerba. Per això, ara, la urbe catalana se le denomina la nova Amsterdam. El gran boom d'aquest tros del pastís doncs el tenim a la ciutat. En aquests moments, no només no en deixem obrir més, sinó que bueno, aprofitarem també aquests mesos per anar passant el cotó. De fet, ja ho hem començat a fer. Eh? Ja estem passant el cotó, i comencen a sortir coses. A golpes derriban los Mossos la puerta de la sede de esta asociación de Barcelona. Traien turistes al carrer i els acompanyaven fins a aquest local d'una associació canàbica de Ciutat Vella. I s'han intervingut un centenar de quilos de droga valorats en 150.000 euros. El, això, això ha passat, jo per, per la meva forma de veure, ho ha passat en el moment en què hi ha hagut algunes pàgines estrangeres d'algunes pàgines web estrangeres que han començat a promocionar les associacions del cànnabis de Barcelona. Clar, aleshores s'ha començat a parlar d'un moviment doncs, de turisme del cànnabis, s'ha començat a parlar de tot aquest tema que fins ara doncs, no tenia cap sentit i pel nostra forma de veure les coses no té cap cabuda perquè nosaltres som associacions tancades, és a dir, som clubs privats, concrets, reduïts, tancats, de persones majors d'edat, prèviament usuàries, amb la qual cosa, una persona doncs, que ve a fer turisme d'un italià que vingués aquí a fer turisme, no, no, no trobaria ningú que, puc, que d'aquí dintre que el conegués i que el pogués portar i avalar. Vale? Aleshores, per nosaltres no ha, sigut, no ha tingut mai cap sentit, això. I menys aquí igual. Igualada. <laughs> això que hi ha webs que anuncien que a Barcelona hi ha clubs, que pots venir, que t'avalen, si sí, és sí, que està passant. Està passant per, marc, per, per, manca d'aquesta regulació, d'aquesta ordenança que des de fa ja un any i mig seguim insistint a la gent que s'espabilin. Perquè si no, al final, com diuen, pagarem justos els pecadors. Els Mossos d'Esquadra han detingut el secretari i el tresorer del Club Cali aquest dijous a la nit en una operació contra aquest espai naturista de fumadors de cànnabis. El Club Cali, amb més de 1.000 socis de tot Catalunya, té la seva seu a Sant Cugat. L'entitat forma part de la Federació d'Associacions Cànnabiques Autorregulades de Catalunya, una agrupació que està sent investigada des d'aquest imigre. Precisament aquesta entitat ha denunciat en declaracions a Cugat.cat la persecució sistemàtica que pateixen per part del Departament d'Interior i ha tingut de desproporcionada l'actuació. Anem a parlar amb Joan Colom, sots director general de Drogodependències de la Generalitat. Bon dia, Joan Colom. Molt bon dia. Què està fent l'administració per regular els clubs de cannabis? El que cal fer és uh, afrontar la realitat que tenim i veure quina mesura podem posar-hi per endreçar-ho, organitzar-ho i que tingui una major eficàcia. Senyor Conseller, quina és la voluntat del govern respecte a la regulació de les associacions canàbiques i dels clubs socials de cannabis? Il·lustre diputada, la voluntat del govern és complir amb la recent resolució 77 barra 10 eh, d'aquest Parlament. A dia d'avui eh, se'n parla molt de la necessitat. Hi ha un cert consens a l'hora discursiva de dir que hi ha eh, aquesta necessitat, de que és menester, de que tothom s'hi posa d'acord, però a l'hora de fer el pas endavant i dir, bueno, doncs, de quina manera i tal, diguéssim que aquí no s'ha acabat de trobar una suma de consensos. No vol dir que hi hagi posicions contradictòries, de fet ningú manifesta posicions contradictòries, però el cert és que li costa molt a tothom avançar en aquest sentit. Costa perquè creiem que la demanda ha sigut de fer-ho bé i no fer-ho tampoc molt per sobre ni, ni massa mitges. I per tant hi ha aspectes que tampoc no tenen... Eh, és a dir, sobrepassen les competències que tenim a la Generalitat de Catalunya perquè tot el que fa referència a una mica a la el Codi Penal eh, no hi ha competències a Catalunya, sinó que són competències estatals i per, i per tant no tindrem la possibilitat de legislar pròpiament dit, eh, però sí de fer instruccions, ordres de, de govern cap a quina forma han d'actuar, doncs en aquest cas, per exemple, els Mossos d'Esquadra. Eh, aquí sí que podrem, però clar, eh, sempre mirant quin marc legislatiu tenim, perquè evidentment no demanarem a ningú eh, tampoc que ens comencem a saltar lleis. La policia històricament, quan descobreix una plantació de, de cànnabis, doncs, ells actuen en base doncs, al seu protocol més estàndard, que significa intervenir, arrencar les collites, presentar-les davant d'un jutge. Si la quantitat era realment molt important, aquestes persones les deixarem detingudes fins que prestin declaració davant del jutge i el jutge que ja decideixi. És a dir, és, ho agafo amb un doctor i li porto a un jutge que decideixi. Vale. Clar, a nosaltres aquest ho agafo amb un doctor i li porto al jutge, significa que tenim un, una, un procés judicial amb les, amb les costes que suposa, significa que se'ns arranca la collita, que perdem tota la inversió i tot el treball que s'ha fet i significa doncs, que, que vivim amb aquesta por de que no ens atrevim, és a dir, com que la policia no té un protocol que a en nosaltres ens sigui pràctic per salvaguardar el nostre treball, després tampoc ens atrevim a denunciar un robatori. Hi ha gent que es dedica professionalment a seguir en els cultivadors per allà on està el cultiu, robar-lo, i després, clar, tu com no pots denunciar, perquè si denuncies, l'herba ja l'has perdut pels lladres, i si no se't posa bé la cosa, potser està per la llibertat, llavors millor no denunciar. Per això el que volem és una regulació ja per poder dir, mira, ho estem fent així, com ens heu dit, ens han robat, saps? Bé, bueno, ho investigar, que nosaltres no tenim cap, cap problema, ho estàvem fent com vosaltres dèieu exactament conreàvem tants grans per soci, tot indicat perfectament, amb un estudi en un geni agrònom que diu que conreem això exactament, veniu i feu el que heu de fer, però ara no podem. Ara no podem perquè tindríem un problema. El policia, quan veu tot això, diria tu, de moment vas detingut i ja li a al jutge el que estaves fent. Ja havíem parlat amb el Saura, hem parlat amb Felip Puig, hem parlat amb Espadaler. Aleshores, eh, realment no és la intenció, des de, les, des de dalt, no és la intenció d'anar-nos a fer mal, però sí doncs, que cada comissaria es prendrà el tema com, com a ella perquè no hi ha aquest protocol, aleshores no és, aquesta, no és, no és culpa seva, sinó és culpa de la, de, la classe política que no ha estat doncs, suficientment àgil amb aquesta qüestió i hem arribat a un punt on hi ha doncs, molts imputats, moltíssims, probablement més de 100 imputats a Catalunya actualment, per assumptos d'autoconsum de cànnabis. La regulació que demanem és una regulació integral que contempla des del cultiu fins al dispensari amb una associació. Nosaltres el primer que estem parlant és que l'usuari ha de poder cultivar 3, 3 metres quadrats, ha de poder emmagatzemar a casa seva 3 kg per tota la cultiva anual, ha de poder transportar per la via pública 30 grams. Vale? És a dir, a nosaltres ens sembla molt bé que no es consumeixi el cànnabis doncs, al carrer, com igualment doncs, estem molt d'acord amb que no es consumeixi tabac davant d'una escola, però ningú anirà amb una persona davant d'una escola i li prendrà el tabac i el multarà perquè el porti ben tancat a la butxaca. No sé si m'explico, no? Doncs el que estem demanant és això. A nivell associatiu, el mateix. És a dir, exactament el mateix, però per nosaltres tot parteix de l'usuari. Si no hi ha una regulació per l'usuari, tot l'altre no deixa de ser fum. No ens podem enganyar, aquí hi ha un tema de falta de, de competències en temes de legislació penal, eh, que és el que no té Catalunya, eh, i per tant no ens podem enganyar. Ara bé, si reguléssim les accions cannàbiques, no vol dir que puguem regular ni el cultiu ni, ni el transport, però eh, d'alguna manera, no? perquè aquí hi hauria un debat de dir si tu, una petita associació, una associació que et digui mira, jo eh, tinc aquesta plantació, no? la suma de les plantacions, no? de cadascú. De fet, això hi ha un buit legal aquí, perquè si, si jo puc conrear per autoconsum la suma de 10 autoconsums no?, en un mateix àmbit. En fi, això obre com a mínim debats. Que ho defineixin d'una vegada. És el que diuen que es van reunint, que cridaran els experts, els experts són les federacions, psiquiatres, metges i els que ells consideren oportú que han de cridar i quan ja ho tinguin tot clar, doncs posar un mal regulador o una ordenança, com diuen ells, i dir, mira, això ha de ser així, així i així, així. La veritat, no ho sé ja, què esperen, ja porten temps reunir-se. Fa tres mesos, van dir que en quatre mesos la gent s'havia de pronunciar i dir que com estava això. Aviam si diuen que ja està o necessiten una mica més de temps. Però en quatre mesos s'havien de pronunciar i ja només queda un mes. Aviam què diuen. Lo que todo el que mundo vol és una regulació. Aquesta regulació La prometit primer el govern del País Basc fa ja dos anys. después la generalitat de cataluña hace ya pff, un año va a hacer después el ayuntamiento de barcelona hace ya un de... bueno pasan los años los meses ya, y todo el mundo se ha no han hecho nada. Lo único es discutir entre ellos. Y como el alcalde de Barcelona ver, ¿qué, qué, qué saben ellos? No saben nada de nada. ¿De ¿Dónde se meten y qué están diciendo? Los de la generalitat, ya, los dos consejeros encargados del tema Un a favor i altres en contra. Són evidents les discrepàncies des del govern per aquesta qüestió. La Conselleria de Salut sempre s'ha mostrat favorable a la regulació dels clubs canàbics i la Conselleria d'Interior en contra de qualsevol mesura que signifiqui resoldre la situació de legalitat en què es troben avui aquests clubs canàbics. jo crec que va coincidir amb el canvi del Felip Puig a, a, a l'Espadaler. i qui va començar, però també és veritat que el... El Departament de Salut sempre deia que ho faria i no ho feia, o ho lideraria. I després jo crec que va entrar el tema de la llei de, de seguretat ciutadana i això va acabar de... de... Avui, hi ha hagut una certa regressió. Eh? Quan Espanya ha creat un model de regulació que té reconeixement internacional a tot arreu del món, que s'ha autoritzat a Uruguai, a Colorado, s'ha autoritzat a Bèlgica, a Holanda, a Estats Units com a, com a punt de partida per generar molts alt, moltes propostes de treball i de funcionament, doncs resulta que s'aplicarà tot arreu el model espanyol menys a Espanya, perquè el Partit Popular ara està doncs, a, a buf, buf amb, aires contraris, en, vol endurir la llei de ciutat ciutadana, vol endurir el Codi Penal, i, per exemple, doncs, si s'aprova si la proposta de la llei de ciutat ciutadana, doncs, el cultiu personal individual en un àmbit privat doncs, quedaria contemplat amb una sanció administrativa de 3 fins a 30.000 euros amb aquesta llei. I si, hi ha, si es reitera, doncs acaba podent ser fins a... Em sembla que eren 300.000 euros. Vull dir que podem topar-nos amb usuaris de cànnabis que per el simple cultiu d'unes plantes amb, amb, un balcó, amb una terrassa de casa seva, o per la simple tinença a la via pública d'una quantitat que no ha de ser ni destinada al tràfic, estem parlant de quantitats petites, doncs ens podem trobar amb, amb, amb unes sancions administratives acumulatòries d'acabar devent un milió d'euros a l'administració i borrades d'aquesta manera. A més a més, planteja unes sancions del tant al 30. És a dir, el senyor policia té la potestat, segons aquesta proposta, de decidir si tu et fica una multa de 3 o de 30.000. I, de fet, l'enduriment d'aquests temes va en contra del que està passant al món, eh? i per tant, això perquè això també s'ha de poder fer en l'àmbit de les presons, en l'àmbit perquè una de les coses que aquests organismes internacionals tots doncs, estan dient és que no té molt sentit que tinguem persones eh, que han fet partit tràfic, que estic dient, eh, delictes de salut pública, doncs en, el, en les presons catalanes, això, bueno, catalanes, espanyoles, eh. You know, typically, we've made huge strides over, over the last 20-30 years uh, by changing people's attitudes. Uh, and uh, on drugs, I think that a lot of times uh, we have been so focused on arrests, incarceration, interdiction that we don't spend as much time thinking about how do we shrink demand. <inaudible> a organismes internacionals aboguen per la legalització, pel debat de la legalització, un per treure el cannabis del, del tràfic mundial de drogues, l'altre sí, per una política de reducció de dany, no ho sabem si s'incrementarien si eh, el, el, consumidor, jo crec que no, eh? sembla que hi ha estudis, veurem, tothom està molt amatent del que passa a Uruguai i el que passa a l'estat de, de Colorado. Jo crec que això és imparable Que no se va a dar marcha atrás, porque las sociedades siempre van por delante de sus políticos, y son los políticos los que tienen que ponerse al día, y después poner al día las leyes, y sobre todo de que esa, este cambio de visión de respecto a la gente haya venido de Estados Unidos, donde se asociaba al, a, a la emergencia del poder prohibitivo, salía de Estados Unidos y de la ONU, y resulta que de allí es donde va, está saliendo el movimiento más avanzado anti-prohibición, allí y en Uruguay. Pues digo, esto ya no se puede parar, ni dar marcha atrás. Al el sentido común y evitar males mayores, y los males mayores se evitan, pues mira ahora resulta que es legalizando, pero no ahora. Se sabe desde la prohibición del alcohol. La legalización no crea una realidad, tan solo pretende regularla y permitir campañas de concienciación respecto a un consumo responsable. en detrimento de las campañas prohibicionistas que han demostrado su ineficacia. El prohibicionisme també costa diners a una administració. I tots aquests diners que s'hi destinen realment es podrien destinar a allò que és més important, que és una mica la, la prevenció i la promoció d'aquesta salut i la prevenció de, de consums inadequats de cànnabis, sense haver-te de posar amb la decisió lliure i individual de, de consumir o no consumir és dotar a la ciutadania i, a, i, a, i als, a, als, nostres ciutadans i ciutadanes de tota la informació per ser capaços de, de poder prendre la millor decisió possible i lliure. Espero que al setembre aprovem la llei de consultes. És una llei de consultes no refrendàries. Mm, per què no preguntem als catalans si volen legalitzar la marihuana? Per què no? Mm? o regular en les competències que tenim. Jo crec que amb la llei de consultes diríem que aprovarà el Parlament a la tardor, que sembla que només és per la consulta en relació a la sobirania, està pensada per moltes altres coses. Els suïssos ho fan, els hi pregunten tot. Els, el diríem cada un de, dels lans, eh? bueno, cada, cada un de, de, de l'estat federal, perquè en realitat és un estat quasi confederal a la casa suïssa, no? però, però bueno, Estats Units per descomptat els doncs, hi pregunten tot, ja ho han vist vostès. No és vinculant, però si un té una certa voluntat política i fa, fa un sondeig, o per exemple ara, podria, estic segura que, que clar, diu, escoltim, podríem preguntar si vol una, que l'avortament pugui, pugui ser lliure abans de les 20 setmanes doncs, a les dones, aquí hi hauria 85%. Estic, bueno, és que quasi n'estic convençuda i jo crec que també en la marihuana. Eh? També, per tant, em diu, podrem fer-ho? Jo no sóc jurista, eh? però crec que hem fet una llei de consultes que també està pensada per un canvi de participació, no vinculant, però que li voldrà preguntar als catalans en el futur moltes qüestions que, els que ara potser no, no, no ho hem fet. No? Tenim enquestes ara, tenim enquestes. Aquest és l'altre problema i aquesta és l'altra visió, això sí que, que és important també, de per què es vol regular des d'un punt de vista de salut pública, perquè uh, hem de ser capaços com a societat, i en aquest cas els nostres governs i les nostres administracions, de saber quanta persona i quanta gent està consumint cànnabis uh, avui al nostre país, uh, de quina forma el consumeixen, uh, quins riscos poden tenir d'aquí a, a 5-10 anys i poder fer un seguiment com es fa amb qualsevol altre tema d'aquesta societat que afecta a la salut pública. I, per tant, des del punt de vista que no hi ha ni un mínim de regulació, tota aquesta informació està fora de, de, de les nostres administracions i del nostre govern. El que s'ha d'obrir aquest debat a nivell d'estat és evident. Aquí té una altra de les recances que fa aquí és que ens impugnin la regulació. Jo vaig regular, nosaltres vam regular les teràpies naturals, vostès saben, a través d'un decret, no? i per diferents motius el govern d'estat va dir que no teníem competències, a part dels lobbies que no ho veien, eh? i ens van impugnar el decret. No? Per tant, hem de fer quelcom que estigui en el nostre àmbit competencial i hem d'explicar-li bé en els àmbits competencials de l'Estat perquè ens reconegui almenys allò que és aquest primer pas que podem fer i després que sincerament cobri un debat que sembla de menys de moment que va cap a sentit contrari amb el govern del Partit Popular. Espero que el dia de demà també tinguin ells dos anys o tres per revocar això que hem dit nosaltres i en dos anys o tres la societat avanci i com dic, la tendència que està assenyant a tota Europa i als Estats Units, és que a Washington també està legal, a Washington està legalitzat, la tendència és a legalitzar i a normalitzar. D'aquí dos o tres anys serà ridícul que vulguin prohibir, esperem. Les mentalitats eh no, no es canvien policialment o, prohibi, o prohibint, sinó es canvien sempre amb educació. Potser és més lent, però és molt més efectiu, sempre. És ben clar que no és adequat en aquests clubs que hi hagi persones menors. Per tant, establim una majoria d'edat per poder-hi accedir. Alhora posem limitacions a ser soci o soci de més d'una associació i només hi poden entrar exclusivament aquelles persones que en formen membres. A l'hora hi ha d'haver en cada club o associació mesures de control d'accés. Hi haurà d'haver també una oferta d'informació i assessorament professional a tots els socis de tal manera que puguin conèixer els riscos que el consum de cànnabis comporta per a la seva salut. Com he comentat abans, es prohibeix que es consumeixin altres drogues o buidors d'alcohol que dins del club, es prohibeix que es venguin o comercialitzin béns o productes consumibles, establint que els locals han d'estar nets en condicions de solubilitat segons la legislació vigent, s'estableix un període de carència de 15 dies des que persona es fa soci de l'associació, és necessari que una altra persona d'associació l'associació valgui el nou membre, els horaris que els han comentat de no passar de les 8 hores diàries amb uns límits horaris que tenen recollits a la nit de tancar a les 22 hores i els divendres i dissabtes a les 0 hores, cal establir una instància mínima com els he comentat de diversos clubs i clubs d'escola i els centres sanitaris. Es limita la publicitat de l'associació i també de la promoció del consum, cal respectar el descans dels veïns i la normativa mediambiental i la possibilitat d'inscriure's en cadascun dels registres municipals d'associacions de persones consumides de cànnabis a l'hora que en el registre d'associacions, tal com diu l'annex de la proposta. Bé, avui hem presentat aquí a la Comissió del Parlament, a la Comissió de Salut del Parlament de Catalunya unes orientacions, uns criteris orientatius per a, per ajudar a l'activitat que els ajuntaments fan quan otorguen una llicència municipal o els propis clubs de cannabis, amb un objectiu prioritari. La idea de treballar des d'una perspectiva de salut pública. Per tant, són criteris que pretenen eh, minimitzar l'impacte. Nosaltres som partidaris de que la gent no consumeixi, probablement això és una utopia. En segon lloc, que ho faci com més gran millor, i això probablement ho estem aconseguint. I en tercer lloc, que si tot i així ho fan, ho facin amb el mínim impacte per la salut d'ells i la dels que els envolten. Això se'n diu reducció del dany, reducció del risc. Doncs bé, treballar amb els clubs de cànnabis per reduir el dany és possible. I hi ha evidència científica que és possible per disminuir l'impacte en salut. Ho valorem positivament perquè respecte al punt on estàvem abans, Evidentment hi ha un abans, hi ha un reconeixement polític, hi ha un reconeixement administratiu cap a les nostres entitats, hi ha un establiment de criteris, encara que siguin molt mínims, de com hem de funcionar i sota quins paràmetres hem de poder desenvolupar la nostra activitat. Però és veritat que queda una mica curt, ja que no es toquen temes transcendentals com són el cultiu, com són el transport, i per tant els, els temes que, hem, que ens afecten en major inseguretat jurídica no, no quedan rosoles. Esperábamos más, pero creemos también que este es un recorrido que va a tardar entre unos 10 o 15 años para sentarse y sobre todo también para que el regul la regulación del cultivo y el transporte sean factibles debe de haber un cambio en el Estado español. La lluvia continúa, eso no se acaba, sí que se acabará, pero la buena en cara no. En cara ya ja, ja van bastantes batallas para llorar y... I... i esperem anar-les guanyant paulatiament totes elles.